La USAP, la Unió Esportiva Arlequins de Perpinyà, va sorgir de la fusió de dos clubs, la Unió Esportiva de Perpinyà i els Arlequins, el 1933, però el club ja existia des del 1902 sota el nom d'Associació Esportiva Perpinyà. El 1914 va guanyar el seu primer campionat de França de rugbi a 15 amb un assaig en els darrers segons d'un jove jugador anomenat Aimé Giral, heroi caigut durant la Primera Guerra Mundial. En honor seu, el club va posar el nom d'aquest jugador al seu estadi. C'est sûr que quand on est catalan, quand on est gamin, tous les gamins ont envie, on rêve d'un jour. Quan ets català i ets un nen, somies en jugar a la USAP. Quan competeixes al món del rugbi, aquest club és molt important en aquesta zona i per a tots els catalans. Per això, tots els nens somien en jugar aquí. On rêve tous de ça, de jouer en équipe première de l'USAP. La USAP ha guanyat en 7 ocasions el Campionat de França, l'últim el 6 de juny del 2009 a París. En el mateix estadi on el Barça va guanyar la segona Champions de la seva història, l'equip de Jacques Brunel es va imposar al Clermont Occità i va trencar una sequera de més de mig segle sense títols. Perpiñán sí, es un club que es lindo jugar porque tiene ambiciones, siempre hemos estado entre los 5 o 6 primeros del campeonato. Hemos jugado, al año que llegué yo ya habíamos jugado una final de Copa de Europa que perdimos en Dublín. Al otro año perdimos Copa de Francia y bueno, después tuvimos unos años que estuvimos un poco dudando hasta el 2009 que bueno, ganamos el campeonato. No hi ha gent del món polític d'aquí, de la Catalunya del Nord, que pugui dir jo l'USAP no m'interessa. Tots els polítics, tots els que tenen càrrecs, hi venen aquí, hi tenen afició, hi tenen la seva presència, i doncs això és el lloc en el qual totes les categories socials d'aquí, que siguin empresaris, que siguin obrers, que siguin gent gran, que sigui gent jove, tothom s'identifica a l'USAP i tothom ve aquí a l'USAP.